Bon dia a tots i gràcies per assistir a esta roda de premsa en la que m'acompanya Eric Campos, director general de Turisme, al qual vull donar la benvinguda i les gràcies per estar així i a més portant bones notícies per a la ciutat d'Alcoi en el marc d'aquesta estreta col·laboració que manté la ciutat d'Alcoi amb l'Agència Valenciana de Turisme en moltíssims projectes de futur i de present per a la ciutat d'Alcoi i avui concretament per a poder presentar les ajudes que l'Agència Valenciana de Turisme ha otorgat, ha concedit a la ciutat d'Alcoi. Suposen més de 111.000 euros per a la ciutat d'Alcoi, en la que vull agrair que en uns moments tan difícils com els que estem vivint com a conseqüència del Covid i en el que un sector com el turístic que està tan afectat per la situació que estem patint per la pandèmia, que la ciutat d'Alcoi ja obtés el màxim recolzament possible que la convocatòria permetia en totes i cadascuna de les línies d'actuació a les quals es van presentar. Fa uns mesos també mantenim una reunió, Eric Campos i jo, en la Cambra de Comerç, on vam explicar quines eren les línies que anàvem a sol·licitar i ahir ja demanaven aquest màxim recolzament per part de l'Agència Valenciana de Turisme, que avui es concreta, que avui es fa realitat gràcies a aquesta aposta pel turisme d'interior que l'agència ve fent i especialment en la ciutat d'Alcoi. Dels 111.000 euros concedits, 40.000 euros van destinats a l'habilitació de pàrquings dissuasoris al centre d'Alcoi per a facilitar a tots aquells que visiten la nostra ciutat l'accés al centre sent compatible en la política de no saturació de vehicles al centre històric, sent compatible amb aquesta política de reducció del trànsit al centre d'Alcoi que estem impulsant per a fer del nostre centre històric un centre molt més habitable, molt més atractiu, molt més visitable gràcies a aquestes mesures que estem impulsant. Gràcies a l'Agència Valenciana de Turisme anem a continuar reforçant aquesta aposta pel nostre centre històric. També una de les línies d'actuació marcades dins del Pla Director de Destí Turístic Intel·ligent que com ha comentat el director general, estem ja en la fase de màxim desenvolupament en la ciutat d'Alcoi com a destí turístic intel·ligent gràcies a aquesta col·laboració i a aquest recolzament que hem tingut per part de l'Agència Valenciana de Turisme. Una de les línies d'actuació era la gestió intel·ligent del nostre turisme a través de la instal·lació de càmeres que ens permetisquen tindre més informació d'aquells que ens visiten, del nostre turista, conèixer-lo millor per tal de poder prestar un millor servei i una millor atenció a tots aquells que venen a la nostra ciutat. Un pla que, com sabeu, ja està desenvolupant-se a la nostra ciutat en la instal·lació de càmeres a molts punts d'Alcoi, concretament en el centre històric, i que ens permetrà, a través de les noves tecnologies, poder identificar quin és el comportament dels turistes que ens visiten. En aquesta línia d'actuació tenim el recolzament de l'Agència Valenciana de Turisme amb una aportació de 20.000 euros. També totes les activitats que desenvolupen des de la Turisinfo a la ciutat d'Alcoi per al seu funcionament, per a la seva gestió, per a totes les activitats que es programen. Tenim una subvenció de 40.000 euros. I també, per últim, la quarta línia d'actuació i és per a la renovació d'aquesta Q de qualitat turística que té la Turisinfo d'Alcoi, que certifica
i que demostra aquest bon fer, aquesta bona atenció, bona gestió de la política turística a la nostra ciutat, per a poder continuar amb aquest reconeixement i aquesta certificació important. Tenim també una subvenció de més de 11.000 euros, en total més de 111.000 euros per a la ciutat d'Alcoi. Jo crec que és l'any que més ajudes hem obtès per part de l'Agència Valenciana de Turisme per a recolzar les polítiques turístiques de la nostra ciutat, i ja dic, en un moment especialment delicat, en un moment en què necessitem especialment el recolzament de l'agència. Aquest recolzament es concreta amb un pressupost importantíssim per a la ciutat d'Alcoi, per a que puguem continuar treballant per fer d'Alcoi una ciutat cada vegada més atractiva, amb més valors, per a que siga sent aquest destí d'interior de la província d'Alacant dinàmic, atractiu i en capacitat de generar riquesa, no només per a Alcoi sinó per a tota la comarca. Y pase la palabra a Eric Campos. Para dar un mensaje claro a la ciudadanía de Alcoi y de la comarca de la tasca que se está haciendo per tal de continuar en ese treball que se fa des del govern local de convertir, o que ja ho és, i reforçar el paper d'Alcoi com a motor econòmic en matèria turística, no només per a la pròpia ciutat sinó per al conjunt de la comarca. Dir que el conjunt de les ajudes per a la ciutat d'Alcoi és de més de 111.000 euros, en el conjunt de la comarca quasi 200.000 euros, i que aquestes ajudes són la mostra de l'aposta de la Generalitat per treballar en la col·laboració público-privada i en la col·laboració en els ajuntaments. El que nosaltres diem la cogestió. Unes ajudes que van començar una vegada va haver un govern, el govern del Botànic, que entenia que la gestió de la política turística se feia en els ajuntaments, en els destins i en les empreses. Unes ajudes que treballen, com veurem després, en la competitivitat dels destins i de les pròpies empreses, que tenen un relato, no són simplement donar ajudes i ja està, sinó que aquestes ajudes responen a 3 objectius fonamentals, com és la qualitat, com és la sostenibilitat i com és l'hospitalitat. I dir també que aquestes ajudes són una aposta decisiva per la cohesió territorial. Cal destacar que més del 70% de les ajudes que donem en el conjunt de la comunitat són per a destins d'interior i també el 70% dels projectes que subvencionem. Dir clarament que és una aposta, com sempre diu el president de la Generalitat, Ximo Puig, màxim responsable de les polítiques turístiques perquè té assumides les competències, que hem d'aprofitar el turisme per tal de que tot aquest capital gastronòmic, cultural, de naturalesa que té el nostre interior siga, per tant, un motor econòmic i per mantindre aquest empuje, com diem, econòmic de l'interior. Informar també que hem convertit totes les nostres ajudes de turisme en Comunitat Valenciana, tant les ajudes nominatives, que són convenis, com les ajudes, en aquest cas de concurrència competitiva, com les ajudes directes que van donar als empresaris, 23 milions d'euros dirigides a poder també fer front al Covid-19 i que els nostres destins i empreses estiguin preparades. Dir que a aquestes ajudes de concurrència competitiva, que com he dit, en el cas de la ciutat d'Alcoi són més de 111.000 euros, en el cas de la comarca més de 198.000 euros, dir que n'hi ha que afegir que estem treballant per tal de que el conveni, l'ajuda nominativa que tenim en la selecció de Sant Jorge, també siga una realitat enguany, són 40.000 euros. No sabem si podem executar tot, però anem a intentar que aquest conveni, que en teoria es fa per a un acte concret, com són els moros i cristianos d'Alcoi, puga mantenir aquesta col·laboració per tal d'aprofitar aquest event que no s'ha fet, però continua sent un atractiu per a la nostra ciutat, per a la ciutat d'Alcoi, tinga accions de promoció mitjançant. Dir també que Alcoi és un referent en matèria d'innovació, com se reconeix en les pròpies ajudes, també en turisme, com se reconeix en les pròpies ajudes d'AVI, en què ara mateix en el SICTEC n'hi ha més de 20 empreses en Alcoi
acollides a este reconeixement de qualitat de nivell nacional, que tenim el CDT ja funcionant, amb un Consell Assessor que està aportant i contribuint a la programació de la formació turística, que Alcoi és un referent en matèria de destinació turística intel·ligent, que està al màxim nivell en esta xarxa de destins turístics intel·ligents de la comunitat. I acabe demanant als ciutadans d'Alcoi, de la comarca, que donat que som un destí mediterrani en vivo i seguro, com està ara mateix anunciant-se en la campanya de més d'1 milió d'euros que tenim en marxa a nivell autonòmic i nacional, demanar que redescobrim el nostre interior, l'interior de la Comunitat Valenciana, l'interior de la província d'Alacant, l'interior de l'Alcoià Comtat, que dirigim les nostres vacances a la pròpia comunitat. El sector ho necessita. Jo crec que cal recordar l'esforç que han fet destins com el propi Ajuntament d'Alcoi i altres ajuntaments, i que necessitem aquest acompanyament de la ciutadania mitjançant la utilització dels serveis turístics que presten tant els destins com les empreses. Estem treballant en diferents zones per a crear diferents punts de parcs dissuasori, no és per als que ja estan fets, sinó per a ampliar i crear noves zones d'aparcament dissuasori, i uno sabeu que és el de la Riba, en el que estem treballant, però també estem treballant en altres al voltant del centre històric.